Feika, el buen Bending, i Marató València Trinidad Alfonso EDP impulsen Més en Meta per promoure l'esport entre les dones. L'esport i la solidaritat des de sempre han anat de la mà. Una dona molt especial encarna perfectament aquesta il·lusió. Li diuen Mari Olcina, és corredora de sempre, ha fundat una ONG i col·labora activament amb els campaments de refugiats sarauís. Esta és la història d'una dona que assegura que és molt més fàcil donar que rebre. Soc Mari Olcina, tinc 65 anys i estic corrent des que tenia 13 anys. En aquella època, a finals dels 60, en Enguera, poble d'interior, pues no era el més normal que les xiques anaven a correr. Anaven a coser, però a correr no. A mi m'agradava molt, me donava la llibertat. Jo tenia que negociar amb els meus pares. És que jo plorava que volia córrer. Per favor, vull córrer. I al final em deixaven, no? Per no sentir-me, perquè era molt pesat, molt pesat. La gent sí me criticava. Anaven en el rotllo... Ai! La teua filla estava corrent per ahí con les cabres! Era una altra època. Allà pel 68, 69, nosaltres vam fer un equip de futbol de xiques i don Esteban, el professor que ens va ajudar molt a competir en tota Espanya, va ser un encant i disfrutarem molt en ell. Jo era un espíritu lliure, molt rebel, no m'adaptava a les normes del moment. I el que vaig fer és trobar el córrer i altres esports, ser lliure, el més lliure possible. I continuo disfrutant de córrer i penso córrer fins al final, encara que siga en caire de rodes. No arribi a cap lloc. L'ONG molt solidària es va fundar fa 2 anys, però això ho teníem pensat des del 2009. Estàvem en el desert de Líbia, pròxim a una guerra que va ser en el 2011, i allí anaven a veure els emigrants, i allí van pensar que feia falta una ONG que atenguera les persones més necessitades en el puesto que més falta fa. I allí van començar. És una persona superactiva, ella no para, té una activitat increïble. Jo a voltes no la puc seguir, saps? Començarem amb lo de les comides solidàries. Venen així, les donem el que podem, tot el que podem, perquè lo fem tot per ells, que a mi m'agradaria que s'acabara la cua. Sempre he connectat el esport en l'ajuda, en la cooperació, en la solidaritat. Perquè jo penso que són 2 coses que van molt unides. Jo crec que tots els esportistes són solidaris. El Sahara Marathon és una prova. El poble saharaui és fort. El Sahara Marathon m'aporta moltíssimes coses, sensacions i vivències, però també la gent jove que porta allí. Està tot unit. Esport, cooperació, nutrició i sensibilització. Les expedicions que jo porto als campaments és sobretot per sensibilitzar la gent jove. El que passa és que portem el esport, que els agrada moltíssim, i portem la nutrició, com és la nostra feina. Vam anar ja en la idea d'aportar el nostre granet d'arena, de poder ensenyar-les els coneixements que havíem après en la carrera. I bueno, vam arribar allí i ens vam adonar que realment ells ens havien ensenyat a nosaltres. He repetit l'experiència 2 i si la situació haurà sigut bona, estarà sigut el 3er any. I considero la veritat que és admirable la llavor que fa. L'experiència de la cooperació, que ja t'he dit que ve de lluny, és importantíssima, perquè és més fàcil donar que rebre. I vull fer coses per la gent, vull que la gent comprenga en aquest moment tan complicat que estem vivint, que la solidaritat és molt important. I si jo fos ells, estaria igual. A córrer.
Barrier Dones, un espai oferit per Take al Buen Vending i Marató València Trinidad Alfonso EDP per impulsar més en meta. Perquè quan corren elles, guanyem tots.